Per aquest motiu, diumenge a les 12 del migdia convoquen una concentració just davant l'entrada de l'aparcament on llegiran un manifest reclamant que s'acabin les obres tant de la part soterrada com d'urbanització de la plaça Pau Casals. Des de l'associació de veïns es queixen que porten gairebé un any esperant que s'obri i que, de fet, la regidora els va dir que quan s'acabessin les festes del barri d'aquest estiu es començaria a urbanitzar la part superior, cosa que encara no ha passat. A més, assegura que més de la meitat de la gent que ja havia comprat la seva plaça s'ha fet enrere. La situación de ahora con hace 3 años no es la misma, ¿no? El tema de la economía, pues claro, la estamos sufriendo todos. Entonces hay gente que en aquellos momentos le iba bien y ahora pues han tenido que echar para atrás. Debido al tiempo que llevan esperando, pues han ido a pedir el dinero que habían entregado, cosa que el ayuntamiento lo ha hecho, ¿no? Sí, me parece que había 85 vendidas y ahora actualmente hay 35. La CUP també s'ha sumat a la concentració d'aquest diumenge. Es queixen que els veïns fa més de 9 mesos que es troben amb entrebancs per poder obrir l'aparcament i que, com a conseqüència, s'està degradant tota la plaça Pau Casals. A més, no entenen que en els pressupostos de l'any que ve s'hagi inclòs la segona fase d'ampliació de l'aparcament, quan encara no s'ha acabat la primera ni s'ha analitzat l'impacte que tindrà. Cal tenir en compte si en aquest moment l'Ajuntament es pot permetre el luxe de fer aquesta inversió en un espai que no sabem si funcionarà o no funcionarà. Per tant, el més normal en aquest moment seria esperar a veure què és el que passa, veure més problemes de mobilitat que això ocasionarà, perquè evidentment l'Espirall té una estructura molt definida i fer venir molts més cotxes encara pot provocar més problemes del que hi ha. Per tant, veiem com assumeix el barri, com assoleix aquest tràfic, com l'engolim i com el tractem, i a partir d'aquí valorem si és necessari. Nosaltres creiem que en aquest moment fer una inversió de 1.200.000 euros per un aparcament en un moment de crisi important, en un moment que el suport ha d'anar bàsicament per les persones, creiem que és un luxe que no ens podem permetre. Per últim, la Unió de Botiguers del barri es queixa que, a banda de la crisi econòmica, els problemes derivats d'aquest retard encara compliquen més la situació. El seu president ens explica què és exactament el que reclamen. El tema del pàrquing de rotació. Les 70 o 75 places que hi havia d'haver d'aparcament de rotació és les que han quedat molt sobtats de dir doncs no hi són, o no s'ha previst. Ostres, és el que ens ha sobtat més, perquè això des del primer dia que s'ha dit i s'ha promès i no s'ha fet. La concentració del proper diumenge 24 està oberta a tothom i porta com a lema "No deixeu l'espirall aparcat".